Benvinguts al canal Bandomil. Doncs seguim amb el tutorial aquest sobre les presentacions de Google Drive. Bé, ja teníem aquestes 3 diapositives i ara farem una quarta diapositiva. Doncs com ja hem vist abans, el més fàcil és clicar aquí i ens surt la quarta diapositiva i suprimirem això, suprimirem això. I ja farem un nou títol que sigui, per exemple, les classificacions. Doncs faig un quadre de text i poso classificacions. Molt bé, i veurem com són les classificacions de les dendrobàcies. Això, com sempre, ho tenim que arreglar. Ho posarem, com és un títol, el posarem molt més gran. Molt més gran. Ho posarem així, perfecte. Ho posarem així i li donarem també un color. Per exemple, ho posarem en negreta perquè sigui encara més ressaltat. Ho subratllarem, ho passarem en cursiva i li donarem doncs, un color que sigui groc. Perfecte, ja ho tenim. Bé, ara mirarem un altre apartat, que és aquest d'aquí, són les formes. Aquí, si cliquem aquí sobre, tenim moltes formes. Podem escollir diferents formes que ens podem utilitzar. Vale, doncs, per exemple, de les formes aquestes jo agafaré, doncs avui agafarem aquesta i la dibuixarem. Molt bé, aquí la tenim. I el que faré serà donar-li un color taronja, igual que hem fet abans. Farem un color taronja. El ressaltat de les línies ho deixarem en color vermell i farem també que sigui més gruixut, aquesta vegada molt més gruixut. Molt bé, i el traspassarem aquí dintre, però primer he de calcular l'espai perquè em càpiga dintre. Molt bé, baixaré això un moment, això ho tornaré a posar aquí al mig i això també ho posaré aquí al mig. Però el problema és que no surt, com està treballat per capes, doncs el que faré serà aquesta i el que li diré serà ordenar i enviar al fons. Vale, i aquí ja puc calcular més bé. Perquè em quedi ben centrat. Això seria una forma. Tinc moltes més, clicant aquí, formes, tenir fletxes, coses més llamatives, símbols matemàtics. Molt bé. Doncs ja insertarem una foto de les classificacions. Imatges. I aquesta que tinc preparada aquí, doncs la posaré. Molt bé, aquí està, aquí al mig. Perfecte. Doncs ja la tinc. Aprofitarem també per enganxar un vídeo, perquè també es poden insertar vídeos. I el que farem serà, com sempre, anirem a YouTube i buscarem un vídeo sobre les Tictorius, sobre les dendrobàcies. Molt bé, agafarem per exemple aquest mateix, que és el primer que dura poquet. Aturo la gravació i el que faré serà seleccionaré la URL i diré copiar i m'aniré a la meva diapositiva. Aquí li diré insertar i aquí veieu tinc l'opció d'insertar un vídeo. Vale, clico aquí, pegar, ho inspecciono, aquí ho tinc, li dono per assegurar-me que és el vídeo que estic buscant i li dic insertar. Molt bé, i aquí tinc el vídeo, el faré una mica més petit perquè és molt gran. Vale, aquí el tinc. Vale, mireu, ara aquí m'he donat compte que aquí tinc una foto i una classificació i aquest vídeo no té res a veure perquè són unes granotes que estan menjant. Podria fer una altra diapositiva i tornar, però hi ha una opció que és anar-nos a aquesta diapositiva, em poso aquí a la part de color gris i li dic duplicar diapositiva. Duplicar diapositiva. Molt bé, ja tinc la mateixa diapositiva 2 cops. I vaig a la segona i el que faré serà eliminar això i eliminar això.
eliminar això i eliminar això, i d'aquesta d'aquí eliminaré el vídeo. I sense molt esforç he aconseguit tenir una nova diapositiva. Aquí, perquè no quedi tan buit, intentaré posar un altre cop el mateix decorat que aquest. Puc vindre aquí, selecciono, li dic copiar, vaig aquí i li dic enganxar. M'ho ha tornat a posar davant, clar. Doncs li diré ordenar i enviar detrás. I aquí tindré la meva diapositiva, bueno, la meva diapositiva acabada amb aquest vídeo. Amb aquest faré el mateix perquè m'ha quedat una mica de color blanc. Puc fer una altra cosa, puc agafar una forma, per exemple la forma quadrada, seleccionar-ho tot, i ara dir-li que aquesta forma tingui el color, doncs li posarem un verd blavós, sí, m'agrada, i enviarem al fons, organitzar, enviar al fons. Molt bé, ja tindré una mica més presentable la meva diapositiva. Doncs imaginem que ja he acabat i aquesta és la meva presentació. Doncs m'aniré a la primera diapositiva i el que vull fer és veure com queda. Doncs clico a iniciar presentació, iniciar presentació, i aquí la càrrega. Doncs aquí sortiria, això ens sortiria així. Si li dono un enter, passaríem a la segona, a la tercera, a la quarta i a la cinquena. I aquí tinc el vídeo, que es dispararà. Aquí tindrem les meves granotes menjant. Per sortir, li dono escape i aquí ja està. Doncs molt bé, fins aquí aquest tutorial de Canal BAM 2000.